Bon dia, companys i companyes. Han arribat al parc de bombers aquestes barques sense que ningú sàpiga qui i per què s'han comprat, però se suposa que és per fer rescats. Curiosament, això no ha passat per el Comitè de Seguretat i Salut i tampoc ha vengut en un estudi de necessitat. És a dir, quan se compra un material, en qualsevol administració pública té que haver una memòria justificativa que ens diga quin ús va tindre i com s'ha d'utilitzar. Doncs en aquest cas s'han gastat els diners, han comprat les barques, no sabem on les poden portar, perquè això en el camió no s'ha pogut i personal va portar-ho fora del camió en 12 dels 17 parcs tampoc n'hi ha. Aleshores, simplement és comprar coses que han decidit amics en un despatx, que no ha passat el procediment reglamentari. I get money.